Millorarien els serveis públics, però no és una qüestió no només de diners, que també, però és sobretot de concepció d'allò que és, no tant de l'Estat, sinó d'allò que és comú, que és una idea que jo crec que tampoc està reflectida en l'autonomia. És a dir, no necessitem serveis públics perquè siguin públics, sinó necessitem entendre que els serveis han de ser comuns, és a dir, que la vida sigui sana, que puguem alimentar-nos, que tinguem accés a la cultura, que tinguem accés a la justícia, no només depèn dels serveis públics, sinó depèn molt de que tots entenem què és allò que ens fa comuns, és a dir, que el que ens fa comú i el que fa comunitat i el que fa nació és precisament que tenim aquests serveis. És una qüestió d'institucions, una qüestió de pressupost, però també mantindre els serveis públics és una qüestió de fer-los propis, és a dir, de saber que una societat no només funciona perquè té uns serveis que se li donen, sinó perquè té uns serveis que ella mateixa genera, cuida, amplia, modifica, i per això és molt important que no pensar que siguin serveis estatals, sinó serveis comuns. Jo he estat un usuari de la sanitat pública durant molts anys per al meu fill i per tant no puc sinó parlar-ne bé del que jo em vaig viure. Em semblen insuficients, em semblen que han anat cap i disminuïts per les circumstàncies i em sembla que viuen subjecte a una doble moral tant en quant tenen el seu referent privat, no? Que sovint la medicina privada substitueix allò que no s'aboca a la pública. Tot i així tenim una excel·lent sanitat pública i crec que l'hauríem de cuidar perquè no desaparegués.